L'Ajuntament d'Inca, juntament amb Benemits, Únic i Ella Internacional Lesbian Festival, organitzen el pròxim 15 de juliol el primer festival LGTBI de la part forana. Es tracta d'Orgullosament Inca. Aquest esdeveniment ha comptat amb la presència del Batle Virgilio Moreno, la regidora d'Igualtat Maria del Carmen Oses, representant dels organitzadors, i els artistes Pep Noguera, de Diabètiques Acelerades, i la vedet Vivia Caoba. Aquest Ajuntament dona una passa més amb Igualtat. Avui presentem el que serà el primer festival LGTBI a Inca, Orgullosament Inca, el proper divendres, dia 15, a partir de les 7 de Sorbaixa comptarem amb un passacarrers per tota la ciutat per promocionar l'acte que donarà, bueno, que començarà a les 9 del vespre i durarà, pues, fins que la gent aguanti. Així, a partir de les 9:30, la plaça d'Espanya d'Inca es convertirà en l'epicentre de l'esdeveniment. Una rua pel carrer del centre amb música, transformistes, ballarins, faran una crida a la gent del municipi per a participar. Tot just en acabar, es llegirà un manifest institucional com a suport al Dia Internacional de l'Orgull. Posteriorment, Mallorca Gay Menchous, Lolita Chaos, DJ Tito de Lutz o Alex Haro actuaran fins a l'entrada de la nit. També hi haurà una concentració de frustrats i algunes sorpreses de darrera hora. Jo crec que el nom de la festa ja ho diu tot, que estan molt orgullosos primer de ser inquers, que és un dels objectius que ens marquem des de l'equip de govern, tornar a recuperar aquest sentiment d'inquers que hem perdut i que hem de fer feina per tornar a fer la nostra ciutat el que sempre havia estat, no? I és la capital de la part forana. I després, pues, que estan molt orgullosos de la nostra gent, sigui per raó de sexe, sigui per qüestions polítiques, socials, aquí tots som iguals. Per part dels organitzadors s'ha anunciat que s'ha creat l'esdeveniment amb la intenció de continuïtat. Es pretén que sigui un festival anual per ajudar a la feina de visibilitat del col·lectiu LGTBI que es duen a terme des de diferents associacions i institucions.